Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns, 29 de novembre, segona part del Bon Dia Tarragona, temps per l'entrevista, per l'anàlisi, per repassar l'actualitat, avui, sobretot en clau econòmica. Avui ens acompanya el senyor Jordi Fortuny, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona i conseller d'Economia i Serveis Generals de l'Ajuntament de Tarragona. Senyor Fortuny, molt bon dia. Molt bon dia, Ricard. Som en un moment clau del calendari, falta un mes per acabar l'any. Tindrem pressupost municipal el 2022? Espero que sí. Espero que sí, perquè no tenir-lo és una... és anar enrere. És anar enrere des del punt de vista, doncs, de la gestió i des del punt de vista de totes les dificultats que això representa. Per tant, esperem que sí. De moment, les ordenances fiscals que el govern proposava no van tirar endavant pel vot en contra dels partits de l'oposició. Els pressupostos s'estan ja negociant políticament i amb qui? Bé, s'està treballant políticament amb alguns grups per tal, doncs, de veure el seu capteniment a l'hora, doncs, d'aprovar uns pressupostos que d'entrada ja anuncio que no agradaran. És a dir, és uns pressupostos que, degut a la manca d'ingressos produït per la plusvàlua per un cantó, produït pel no poder acabar d'incrementar les entrades, i produït per aquesta inflació que tenim, que ens ha pujat tot d'una manera alarmant, partint ja d'una base de que sempre havia dit que eren uns que estàvem dintre d'una economia pressupostària inestable, d'equilibri inestable, doncs quan et ve el tsunami de la inflació, quan et ve el tsunami de la plusvàlua, quan et ve d'aquesta possibilitat de no augmentar ingressos, doncs es desequilibra tot, amb la qual cosa entres en una situació d'haver d'ajustar molt les partides pressupostàries. Ara parlem d'algunes qüestions estrictament econòmiques, però encara en l'àmbit polític, diu, estem negociant amb alguns grups. Amb qui, si es pot saber? I quina és la prioritat del govern que lidera Esquerra Republicana per pactar aquests pressupostos? Som un govern d'esquerres i, per tant, el que entenem és que el nostre espai natural és l'esquerra. Per tant, bàsicament amb els partits d'esquerra, malgrat s'ha parlat gairebé amb tothom. I confia realment, perquè l'objectiu és tenir pressupost l'1 de gener, per tant, això hauria d'anar al plenari del mes de desembre, just abans de Nadal, m'imagino, o abans de cap d'any. Les negociacions estan avançades. A dia d'avui ho veu amb un cert optimisme, o més aviat després de la postura dels partits de l'oposició a l'últim plenari, el de les ordenances, ho veu francament malament? No, jo veig que, a veure, que hi ha interès perquè crec que han copsat la gravetat de la situació, i en aquest sentit crec que hi ha interès per tirar endavant uns pressupostos que d'alguna manera palin o siguin un document de sortida per poder treballar. Jo crec que en aquest sentit confio en que els partits responsables, doncs, facin un acte de responsabilitat de cara a l'exercici pressupostari. Ha dit al principi, aquests pressupostos no agradaran. No agradaran. Però és millor tenir uns pressupostos que anar amb una pròrroga del 2021? És millor tenir uns pressupostos que anar amb una pròrroga. Encara que a vostès tampoc li agradin? Encara que a mi no m'agradin. Perquè no li agradaran tampoc a vostè, entenc. No m'agraden a mi tampoc. És a dir, els pressupostos que vostè ha elaborat políticament, que ha liderat políticament, ja no li agraden d'entrada. No m'agraden perquè seran dolorosos, o sigui, no ens hem d'amagar, no ens hem d'amagar de la realitat. Per tant, no són uns pressupostos que em puguis estar content. Presumir, per dir-ho d'alguna manera, no? No se'n pot presumir. No es pot presumir. Per tant, el que s'ha de fer, en tot cas, és fer els millors pressupostos dins de la realitat. I això és el que anem a fer, és a dir, i el que estem fent, de fet, El que estem fent és això, és donar sortida al millor pressupost dins de la realitat, econòmica, no? I com pot ser aquest millor pressupost possible?
Com ens ho definiria i quines serien, si és que pot avançar algunes xifres una mica globals, no, perquè la ciutadania se'n faci una idea? Doncs aquest pressupost possible és primer atendre totes aquelles obligacions que són ineludibles, poder atendre totes aquelles despeses que s'incrementen degut a una forma natural, com és, ens ha pujat la llum, ens ha pujat tot el tema del transport, el gasoil, ens pugen en general tots els contractes, per tant, poder atendre d'una forma clara totes aquestes obligacions i atendre totes aquelles necessitats socials, prioritzant-les, evidentment, per poder donar el major servei als ciutadans. Per tant, en aquest sentit, és enfocar-ho de cara aquí i primar tot allò que d'entrada es pugui primar. Què és el que suposa això? Això suposa que deixarem de fer coses. Jo crec que no deixarem de fer coses. El que passa que la gestió de pressupostària serà complicada. I serà complicada perquè a mesura que passi l'any i a mesura que tinguem inexecutats podrem anar suplementant tota una sèrie de partides i a l'espera de poder optar a un remanent que d'alguna manera ens pugui ajudar. Hem de tindre en compte que estem pagant 15 milions a l'any degut a les amortitzacions dels crèdits, devem molts diners. Per altra banda, cada vegada tenim menys ingressos del que és la partida de la canonja, amb la qual cosa, doncs, si això li sumem totes les qüestions, o sigui, si anàvem justos, però encara podíem anar fent i podíem anar equilibrant, en el moment en què tot això et ve damunt, es desequilibra. Per tant, no tens altra opció, sent realista, que aplicar retallades. Perquè ara parlem de les retallades, perquè quina previsió a dia d'avui tenen en la retallada d'ingressos, és a dir, de menys ingressos dels que podíem preveure fa un temps, en relació al 2022? És que en tot cas tenim més ingressos. El problema és que les despeses han pujat molt més. Uh-huh. És a dir, d'alguna manera podem dir que acabarem tenint com a 4 o 5 milions més d'ingressos, però les despeses han pujat de l'ordre d'11. Per ja sortir amb una situació semblant a l'any passat, que ja sortíem retallats perquè vam fiar gairebé 3,7 milions al que era el remanent. Qüestió que ja no es podrà fer a partir del 23, amb la qual cosa aquí hi ha un desequilibri pressupostari evident que ha de passar per, evidentment, sempre anar racionalitzant la despesa, sempre ser molt prudents a l'hora de fer despesa, d'adquirir compromisos i compromisos nous, però a la vegada, doncs, de buscar una actualització dels ingressos, una actualització dels ingressos que d'alguna forma ha vingut degut a aquesta inflació galopant que s'ha produït aquests últims mesos. Els economistes no saben si estem davant d'un cicle econòmic diferent o si això és una situació puntual. I bé, el que sí que està clar és que aquests canvis, aquestes crisis venen sempre de cop. Jo recordo que vull recordar que el crac del 29 va ser un dimarts. El dia abans tothom estava de festa, però que a partir d'aquell dia va caure tot de cop i les previsions no eren aquestes. També vull recordar, doncs, que el dia que va petar Lehman Brothers va ser un dia determinat, sembla que era un divendres, no sé, un dijous, mm-hmm. No sé. Exactament, el dia abans tothom estava cantant i ballant. Et venen aquestes coses de cop, et venen aquests cicles de cop. Si tu no ja surts, que encara surts amb una situació bastant paupèrrima degut a la crisi de l'any 2008, que encara ens falta sortir d'aquella crisi amb una amortització d'un crèdit de 5 milions, bé, vull dir, la situació és que des de desequilibri. Sabria definir-la en una paraula, la situació econòmica financera de l'Ajuntament de Tarragona? Bueno, doncs que hem passat del que era l'equilibri inestable al desequilibri. El desequilibri total. El desequilibri. Ha dit, haurem de primar partides, haurem de fer retallades. A on creu que es veuran? Si volen prioritzar determinades qüestions, i aquí suposo que l'àmbit social ja ho ha dit, que és prioritari, on pot haver-hi retallades? Jo vull deixar això a la negociació.
negociació. És a dir, aquest és aquell espai de negociació que, d'alguna forma, amb la resta de partits hem d'acabar d'escatir, no? Però la realitat serà aquesta. Hi haurà també retallades en inversions? És a dir, hi haurà menys inversions a les que podíem preveure? No necessàriament. És a dir, el capítol d'inversions és un capítol que va bé, el que passa que no podem, d'alguna manera, llançar-nos a continuar creixent en el nivell d'endeutament i, per tant, està supeditat a l'endeutament. Però hi haurà inversions, o sigui, les inversions hi seran, per tant, moltes vegades crec que costa entendre, no? Com és possible que es facin inversions si... No, és que el problema és de corrent, el problema és d'aquest equilibri de diners que entren i de diners que surten. Tu pots estar en una situació complicada, però pots demanar hipoteca, no? I, per tant, això de la hipoteca no deixa de ser una cosa que has de controlar en el volum, i això és el que estem fent. I, per tant, enguany acabarem amb el 94%, la previsió és 94% de deute viu, quan aquí es venia del 100 i del 140, i per tant això anem racionalitzant-ho, però per altra banda doncs has de continuar demanant crèdit per poder invertir, per poder arreglar la ciutat, per poder fer voreres, per poder fer infraestructures, perquè aquesta ciutat necessita. Per tant, en aquest sentit es veuran obres, es veuran fenyes, es veuran coses, però el que és el corrent i el que és altres coses es veuran mermades. Es veuran obres, diu, però renunciem ja d'entrada a impulsar grans projectes? Perquè no hi ha capacitat econòmica en aquests moments? No, com a mínim que depengui directament de l'Ajuntament? Jo, és que els grans projectes no hi ha capacitat ni ara ni abans. Però jo estava pensant ara, per exemple, en un que és responsabilitat seva directament, que sí, és el del Banc d'Espanya, sí, convertir-lo en un banc de ciència i coneixement. Sí, sí. Això ha quedat aturat. Això ha quedat no aturat, sinó ha quedat reformulat. Congelat. Reformulat, no, reformulat. I la reformulació s'està fent, és a dir, ara s'està esmicolant el projecte, de tal manera que estem, doncs, el projecte que anava tot amb un paquet, doncs l'estem esmicolant per tal de poder donar iniciar i començar a donar-li solució. Estem, aviat sortirà tot el tema arqueològic que estic a fer, licitat, es farà també tot el tema del transformador elèctric, etc. I estem buscant, esperant la convocatòria que ha de vindre aviat per poder concursar amb un nou nivell de finançament. El que no volem fer, de cap de les maneres, perquè no ens ho podem permetre, ni ara ni abans, ni mai, és a començar obres d'aquelles que comencen per 3 milions i acaben amb 30, d'aquelles que comencen per 3 milions i acaben amb 12. I em refereixo, doncs, al Teatre Tarragona, em refereixo, doncs, al pàrquing Jaume I, etc. Per tant, tot això hem d'evitar-ho. Hem de saber de quin mal hem de morir i hem de controlar molt bé aquest tipus d'inversions. Per tant, i tot aquest tipus d'inversions han d'anar acompanyades per un finançament més enllà del que pot fer l'Ajuntament. Per ara, per dir-ho d'una manera planera, com està el projecte del Banc d'Espanya perquè la gent ens entengui? És a dir, podem veure algun inici d'obres abans del final d'aquest mandat o ja la cosa va... Sí, es veuran coses. Es veuran coses i entraran paletes, entrarà gent dintre a treballar. I esperem que... És a dir, el projecte executiu està fet, per tant, és a dir... I el projecte de Banc de la Ciència i el Coneixement tira endavant? Sí, evidentment. I no tant... O sigui, el projecte del Banc de la Ciència i el Coneixement és un projecte que va més enllà del que és un edifici. És un projecte que està lligat a la Fundació Cultura i Coneixement, i aquest projecte, juntament amb la Rovira i Virgili i els instituts associats, s'està tirant endavant i s'està treballant. Per tant, ha faltat agilitat al seu equip, al seu govern, tal com, per exemple, denuncien els socialistes en aquest projecte? Jo que el que entenc, el que ha passat, és una cosa que passa amb aquesta ciutat i que d'alguna forma jo he d'entendre que, i mira que és difícil que ho reconeixi un polític, però que he pecat d'il·lus.
Vostè ha pecat d'il·lus, per què? Sí, perquè me'n vaig enfiar d'un projecte que em venia donat i, diguéssim, membrat des de l'altra època, i que d'entrada era no estava ben cimentat. És a dir, no estava ben cimentat des del punt de vista de projecte, des del punt de vista de recursos econòmics, i no estava ben cimentat des del punt de vista d'execució. I això fa que no hi arribis a temps. És a dir, aquí em vaig creure, perquè tothom me deia que sí, que era possible, una cosa que, en definitiva, no ha sigut possible. I llavors aquí el que veus és que això s'ha anat repetint, i dic il·lus perquè d'alguna forma ho tenia que haver vist. Per què? Perquè tenim un referent que és el Jaume I, tenim un referent que és el Teatre de Tarragona, tenim un referent que són moltes obres que passen en aquesta ciutat i moltes coses que es passen en aquesta ciutat. I crec que, no sé si hem sigut valents o no valents, però el que sí que hem fet, en tot cas responsables, i en tot cas hem dit, escolta, per qui no? És a dir, m'està dient que si no haguessin actuat d'aquesta manera hauríem caigut en un problema com el d'obres anteriors. Completament. Impulsades pels governs socialistes de l'alcalde Ballesteros? Completament. I d'abans. És a dir, i aquí en tot cas, és a dir, no, prou, no? Vull dir, això no pot anar així, no pot anar d'aquesta manera. I no passarem per però aquí. Però això els pot penalitzar electoralment, perquè la ciutadania pot veure que vostès tampoc han pogut impulsar en aquests 4 anys el Banc d'Espanya. Ho assumeixen? A veure, jo el que el vull assumir és la realitat. I la realitat és aquesta. I si aquí he de dir que he pecat d'il·lus, doncs, no, en fi, vull dir, és complicat, no? Perquè des del punt de vista polític, vull dir, vostè per què em serveix si peca d'il·lus? Doncs vull pecar d'il·lus o de realista, però el que no vull és, de cap manera, enganyar ni enganyar-nos. Això per aquí no passarem. És a dir, en tot cas, si l'electorat ens ha de premiar o no ens ha de premiar, serà una qüestió que ha de valorar l'electorat, però prefereixo que se'm valori des del punt de vista realista i des del punt de vista de dir les coses com són, sense alarmismes, però dir les coses com són i amb la veritat, que entrar en fer volar coloms i amb, bueno, i qui dies passa anys empeny i bueno, posa-li 4 milions més, posa-li 2 milions més, no sé què, la qüestió és acabar-ho. Sí, la qüestió és fer-ho. Sí que s'ha de fer, sí que ho farem. Però sí que hi ha una determinació clara per fer-ho, però no a costelles d'una situació, diguéssim, desbocada que aquí se'ns presenta. Ja que parlem de l'electorat, segur que l'electorat, els ciutadans de Tarragona i de qualsevol altra ciutat, tenen molt en compte, per exemple, el servei de la neteja. I Jordi Fortuny també és el responsable d'aquesta àrea. Ara li preguntaré per algunes de les accions que ja han començat aquest any, però d'entrada li vull preguntar pel nou contracte de la neteja, que, si no m'equivoco, és el contracte més important que ha de fer un ajuntament com el de Tarragona, que hauria d'entrar en vigor el 2023. En quin procés està l'elaboració de les clàusules per aquest nou contracte? S'està elaborant, s'està treballant intensament en aquest contracte, s'està treballant amb la licitació. La licitació sortirà el pròxim semestre i s'està molt avançat. Com serà aquest nou contracte? O com volen que sigui? Aquest contracte serà completament diferent del que tenim ara. Serà un contracte que pagarem per servei. Serà un contracte que ens portarà novetats des del punt de vista mediambiental. Serà un contracte que treballarà molt la recollida selectiva i, en aquest sentit, serà un contracte que ens estalviarà molts diners. Serà un contracte que eliminarà completament els soterrats. Calculem que en aquests moments estem... ens costa mig milió d'euros el fet de la dispersió del soterrat simplement pels recorreguts que s'han de fer. Tot això s'eliminarà, per tant, aquí ja d'entrada estalviarem mig milió d'euros, però no tan sols això, sinó que estalviarem molts diners en incineració
perquè la recollida selectiva va millor. Les experiències que estan fent al Serrallo, al Gala Romana i a Bona Vista són espectaculars, uns resultats que, francament, millors de les expectatives que jo, que ens podíem haver plantejat, i perquè estem superant el 55% de recollida selectiva quan partíem d'un 33. Encara hi ha recorregut, encara hi ha partida, però si això ho fem, més totes les iniciatives que de recollida selectiva que es fan als mercats, més tot el que és el recollida comercial que s'està intensificant, etc., crec que podrem arribar als objectius que ens marca Europa l'any 25, perquè en aquests barris ja els superem. Uh-huh. I, per tant, doncs, es tracta de treballar-ho. Tenim un equip fantàstic de persones que amb una voluntat, i perquè s'ho creuen, estan treballant-ho amb molta eficàcia, i la veritat és que estic molt satisfet. Liana va preguntar precisament per aquesta experiència que ja ha anomenat dels barris de Cala Romana, Serrallo, Bonavista, ja aquests contenidors tancats, ja ens fa aquesta valoració positiva del creixement en la selecció de residus. Aleshores, aquesta experiència s'extendrà a la ciutat en els propers mesos amb el nou contracte? Quin és el calendari amb el que treballen? No, sí, és evident que en el nou contracte això hi serà. Això hi serà perquè la valoració que estem fent en aquests moments d'aquesta experiència, vam començar com a experiència, i a més, doncs, i tot el procés participatiu que en aquests moments s'ha realitzat del tema, en tot ens indica que el millor que podem fer és precisament això. I fer-ho a tota la ciutat, doncs? L'objectiu a mig termini seria a tota la ciutat? Seria a tota la ciutat, evidentment. Estem encara valorant en algun espai a fer recollida porta a porta. La recollida porta a porta és molt més cara, és evident. Per tant, hem de ser molt responsables en com la fem i de quina manera la fem, però seria una opció. Però en aquest sentit estem molt satisfets, i jo crec que és d'aquelles coses en què anirem a millor, segur, segur, segur. I del servei en general, de la neteja i de la recollida de la borsa, també n'està satisfet després de 2 anys i mig dirigint aquesta àrea? Ho dic perquè molts ciutadans continuen percebent moltes vegades, o es continua dient... Tarragona està bruta. Tarragona està bruta. Un lema que ja ve de l'etapa anterior, sí, i que sembla que no s'acaba de marxar. I tema dels coloms, el tema de contenidors plens. Deixalles al carrer, a les voreres... Sí, vostès n'estan satisfets? Hi ha diversos factors aquí. Hi ha un tema temporal. Hi ha diverses qüestions aquí a plantejar. Una és que hi ha un tema temporal on hi ha més, diguéssim, situació complicada és a l'estiu. I tenim un contracte que tracta igual l'estiu que l'hivern. I és una de les qüestions que estic negociant per modificar ja. És a dir, que hi hagi més intensificació a l'estiu i menys activitat, en tot cas, a l'hivern, perquè això és un tema evident, i és un tema que és molt clar, no? Després hi ha allò de que per Sant Joan i pel mes de juliol la quantitat de voluminosos que es posen al carrer és espectacular. Jo crec que això ja és un tema, diguéssim, històric, com se diu això? Ancestral, no? Mm-hmm. És a dir, no sé si quan ve el solstici d'estiu, vull dir, allò de cremar la foguera, doncs és increïble, però el mes de juliol és espectacular. Per tant, hi ha uns mesos que tal. I després hi ha una altra qüestió que va més enllà del que és la pròpia acció de neteja, no? Que és allò del que sembla, no? Jo poso l'exemple, i alguna vegada l'he explicat, de que si que tu pots tindre el menjador de casa teva molt net i molt polit i haver passat i tret tota la pols, però si fa 15 anys que no pintes, la sensació és que... Allò no està net del tot. I què ens falta, doncs, com a ciutat? Doncs ens falta... La pintura de casa, que seria la ciutat. Exacte, doncs seria molta més asfaltat, més... Que ja estem treballant, eh? En Javi Puig, en aquest sentit, ho té molt clar, d'anar fent totes aquestes accions dintre de la ciutat. De fet, hi ha una cosa... Voreres noves.
voreres... Espai públic espai, renovat. Espai públic, en espai, general. Espai públic, no? Uh-huh. De fet, totes les parts noves de la ciutat, les més noves, de les rebem menys, menys queixa que de les parts de les ciutats més envellides o més degradades, en aquest sentit. Per tant, hi ha una part que és percepció. Una part d'aquesta percepció i que fins que no asfaltis o fins que no facis una actuació, allò ho veuràs no net, uh-huh. Encara que millor ho està. Des del punt de vista de l'acció dels grups de neteja. Acabo, senyor Fortuny. L'última pregunta. Com a president de l'empresa municipal de transports, autobusos d'hidrogen, no fa gaire en van veure un de prototips. N'hi haurà circulant pels carrers de la ciutat l'any que ve? En aquests moments estem fent treballant la licitació. És una d'aquelles altres coses en què em dedico i m'edico intensament. I, a més, doncs, tenim, jo crec que, bones notícies degut a la caiguda de preus possibles que hi pot haver. Vull dir, fa la setmana passada, l'altra setmana, vaig estar a la conferència d'emissió zero de busos a París i vaig copsar i vaig participar amb tots els constructors europeus i agents que fan hidrogen, que el futur va per aquí, més enllà que el que seria el cotxe de bateries o purament elèctric. Vam copsar que hi hauria una situació econòmica de preus i de realitat que anirà avançant i, per tant, si ja ho teníem clar, ara ho tenim més que clar, que això ha d'anar per aquí. I espero que amb la licitació l'any que ve hi pugui començar a circular algun autobús a Tarragona. No dependrà tant de nosaltres, sinó dependrà més de que ens puguin servir. Del context general mundial. No, i que ens puguin servir. Vull dir que... Exacte. Per això, però, no? Des de la situació... Exacte, del fabricant, Del fabricant. Quan tu encarregues un autobús, o tu quan compres l'autobús, o quan tu encarregues el servei, llavors el comencen a fabricar. Mm-hmm. I, per tant, veurem el calendari del fabricant. Exactament. Doncs així acabem, parlant d'autobusos d'hidrogen, acabem aquesta conversa en què avui hem parlat de neteja, hem parlat del Banc d'Espanya, hem parlat sobretot de pressupostos i de la situació econòmica de l'Ajuntament de Tarragona, amb el seu màxim responsable polític, el primer tinent d'alcalde, Jordi Fortuny. Senyor Fortuny, moltes gràcies i fins la propera. Gràcies, vostès. Jordi Fortuny, avui el convidat aquest matí de dilluns, aquí a la sintonia del Bon Dia Tarragona.